Hola, què tal? Bon, què feu dia, aquí? Bon dia. Bé, mira, m'han presentat la Làmia, que serà parella lingüística. Hem quedat per la propera visita. I quan us trobareu? Què fareu? En principi ens trobem un cop a la setmana, sí. I hem decidit que, bueno, depèn de la setmana, podem quedar per prendre un cafè. Molt bé, doncs moltes gràcies, que vagin bé les trobades. Gràcies. Gràcies, adéu. Adéu.